Actualment, la Costa Brava, que constitueix una de les regions turístiques més atractives del Mediterrani, sustenta la seva economia en el turisme de sol i platja, un fenomen fonamentat en l'estacionalitat que ha suposat la consolidació d'un model de creixement insostenible basat en la construcció i l'especulació urbanística, dues pràctiques mitjançant les quals s'ha incentivat la destrucció del paisatge, que ha de ser entès com el principal actiu cultural d'aquesta zona. D'aquí que s'hagi originat la campanya La Costa Brava, per denunciar la pèrdua paisatgística, per preservar el medi, per reivindicar el paisatge com a actiu cultural, per conscienciar el turisme interior i la població del litoral, i per evidenciar la manca de sostenibilitat de l'actual model turístic. L'estil gràfic del projecte es fonamenta en l'arquitectura perquè aquest defensa la idea que l'actual model turístic incentiva la pèrdua paisatgística mitjançant la construcció. És per aquest motiu pel qual s'ha trobat oportú utilitzar un seguit de formes geomètriques i línies perpendiculars, un conjunt d'elements que han estat extrets dels plànols arquitectònics que, a part de definir els colors primaris, han determinat les característiques formals de les il·lustracions, que regeixen per la regularitat i la discontinuïtat. Cal destacar que s'han utilitzat dues línies gràfiques, una més depurada, fonamentada en la utilització dels recursos digitals, que és la que s'ha aplicat en els suports tèxtils, els quals compleixen una finalitat comercial i corporativa, i una segona línia més experimental, fonamentada en la utilització del ciment, que és la que s'ha emprat en els suports de paper, els quals compleixen una finalitat crítica gràcies a la càrrega simbòlica dels recursos utilitzats. La Costa Brava és una campanya de guerrilla amb una estratègia offline i online. L'estratègia offline se sustenta en el recurs a l'acció directa, ja que s'ha organitzat un acte protagonitzat per l'entitat IAEDEN, que a part de simular pertànyer al punt d'informació del municipi afectat gràcies a la utilització d'una indumentària específica, ha d'adherir i entregar els suports dissenyats en el passeig marítim, que és on transcorre l'acció. D'altra banda, pel que fa a l'estratègia online, dir que aquesta es caracteritza per fer difusió de la campanya mitjançant internet i Instagram, dos canals que han de ser utilitzats per mostrar el transcurs de l'acció directa, donar veu als usuaris, vendre i promocionar els elements de marxandatge. Identifica els membres de l'acció a través de la seva identitat visual. Aquesta constitueix una reinterpretació del símbol del punt d'informació perquè s'ha volgut establir un lligam entre el turisme i la construcció. Mitjançant aquest símbol, que ha estat aplicat en xapes, gorres, tote bags i samarretes, s'ha pretès al·ludir a la manca d'eficiència de l'actual model turístic de la Costa Brava. Familiaritza't amb la tipografia de la campanya. Costa Brava és una tipografia de tipus serif disponible en caixa alta que es caracteritza per la uniformitat en el traç, la perpendicularitat de les astes i el desplaçament de les terminacions. Tres qualitats que contribueixen a incrementar l'estatisme de la font que només presenta un pes fruit de la voluntat d'establir un paral·lelisme amb el ciment i les seves propietats i els habitatges. Descobreix les àrees afectades i la flora en perill mitjançant els elements de comunicació. El flyer, que té com a objectiu donar a conèixer la campanya a la Costa Brava, d'aquí que s'hagi inclòs el naming i el claim d'aquesta, el mapa, que té com a finalitat conscienciar el públic, el turisme interior i la població del litoral sobre el futur de la Costa Brava, i les postals, que volen conscienciar els usuaris sobre les conseqüències paisatgístiques de les seves accions, d'aquí que s'hagin originat tres models, un per la població del litoral, un pel turisme interior barceloní i un altre pel turisme interior gironí. Descarrega't els suports a la web i denuncia l'impacte paisatgístic. La interfície d'aquesta està conformada per la pantalla d'inici, que és una aproximació d'una planta arquitectònica, la pàgina La Costa Brava, que ofereix informació sobre la campanya, la finestra Zones afectades, que exposa i enumera els municipis afectats, la pantalla Flora en perill, que especifica els elements vegetals més característics de la Costa Brava, i la finestra Marxandatge, que possibilita la compra dels suports dissenyats. Informa't sobre el transcurs i la temporalització de les accions a Instagram, on s'ha usat el símbol del col·lectiu com a imatge de perfil perquè els usuaris que visualitzin la intervenció puguin associar l'acció amb la campanya. Pel que fa als stories i les publicacions, cal destacar que s'han emprat dos recursos diferenciats. El color, que ha estat utilitzat en aquelles fotografies que tenen per objectiu mostrar racons i espècies característiques de la Costa Brava per tal de conscienciar el públic objectiu sobre la riquesa patrimonial d'aquesta zona, i la monocromia, que ha estat emprada en aquelles imatges que tenen com a finalitat informar i alertar el públic objectiu sobre la situació en què es troben els municipis afectats. Col·labora amb la Costa Brava comprant els diferents elements de marxandatge. Una bossa de tela, un element mitjançant el qual esdevé possible fer difusió de la campanya i alhora reduir l'impacte mediambiental,
Una samarreta, un suport amb una vida útil relativament llarga que dona visibilitat al projecte i explica gràficament la problemàtica. Una xapa, un recurs que gràcies al seu baix cost afavoreix la seva compra ja sigui via pàgina web o en el passeig marítim, és a dir, on s'ha de desenvolupar l'acció. Davant les agressions paisatgístiques, la costa brama. I tu?